Hi havia una vegada una família de conills, el pare, la mare i els seus 7 fills. Aquell any, el pare i la mare no sabien ben bé quin dels seus fills seria el conill de Pasqua. Llavors, la mare va agafar un cistell amb 7 ous. El pare va cridar a tots els fills i li va dir al gran: «Escolta bé, agafa un ou del cistell i porta-ho al jardí de la casa on viuen els nens». El més gran dels germans va agafar un dels ous i se'n va anar bosc endins. Va travessar el rierol, el pont de fusta i la prada, fins a arribar al jardí de la casa dels nens, que era rodejat per una tanca. Llavors va voler saltar per sobre de la tanca, amb un salt ben gran, però amb tan poca traça que l'ou va caure i es va trencar. Ostres, aquest ja no podia ser de cap manera el veritable conill de Pasqua. Li va arribar el torn al segon fill. Aquest va agafar un altre ou. Va córrer amb ell a través del bosc, va creuar el rierol, el pont de fusta i va arribar a la prada. Llavors, una garsa el va cridar i li va dir: «Ei tu, conillet, si vols, dona'm el teu ou i jo et regalaré una moneda». Però sense que el conill tingués temps de respondre, la garsa ja s'havia emportat l'ou cap al seu niu. Ostres, aquest tampoc podia ser el veritable conill de Pasqua. Li va tocar el torn al tercer fill. Aquest va escollir l'ou de xocolata. Va endinsar-se al bosc i abans de sortir-ne i arribar al rierol, va trobar-se amb un petit esquirol que saltava d'un pi a l'altre i que amb els ulls ben oberts li va preguntar: «Està bo aquest ou?» «No ho sé, el porto als nens», va respondre el conill. «I no el podries tastar, ni que sigui una miqueta?», li va dir l'esquirol trapella. El conill va pensar que si tastava una miqueta de l'ou de xocolata, ningú ho notaria. Així que el conill i l'esquirol van començar a llepar l'ou. I tant els hi va agradar que llepa que lleparàs no en va quedar ni un tros. Quan el tercer conill va arribar a casa, la mare li va netejar els bigotis, que encara estaven plens de xocolata, i li va dir: «Ostres, tu tampoc podràs ser aquest any el veritable conill de Pasqua». Ara li va tocar el torn al quart conill, que va agafar l'ou que tenia moltes taques dibuixades. Després d'haver travessat el bosc i abans de creuar el rierol, va aturar-se una bona estona, presumit com era per veure's reflectit a l'aigua com si fos un mirall. Quan s'estava mirant, plof, l'ou li va caure dins del rierol. Ostres, aquest tampoc podia ser el veritable conill de Pasqua. Era el torn del cinquè conill. Ell, com els seus germans, va agafar un ou del cistell. Més content que unes Pasques, amb el seu ou de color groc, va travessar el bosc. Just abans d'arribar al rierol, es va topar amb una guineu que en veure aquell ou, tan llampant li va dir: «Hola, conill, per què no vens al meu cau i ensenyes aquest ou tan bonic als meus fills?» El conill va dir que sí, i els fills de la guineu van començar a jugar amb l'ou. Amb tan poca traça que l'ou va caure a sobre d'una pedra i es va trencar en trossets. Aleshores, el pobre conill va haver de tornar a casa amb les orelles ben arronsades. Ostres, aquest tampoc podia ser de cap manera el veritable conill de Pasqua. Li va arribar el torn al sisè conill, que va escollir l'ou vermell del cistell. Un cop travessat el bosc i creuat el rierol, va trobar-se enmig del pont de fusta amb un altre conill que no el volia deixar passar si no ho feia ell primer. De les paraules van arribar a les mans i enmig de la baralla
l'ou de color vermell es va trencar. I tot i que el conill que barrava el pas havia fugit amb la cua entre les cames, al sisè conill ja no li va caldre travessar el pont perquè s'havia quedat sense ou. Ostres, aquest tampoc podia ser de cap manera el veritable conill de Pasqua. Finalment, li va tocar el torn al setè conill, que era el més jove i petit dels germans. Va agafar l'ou blau i va emprendre el camí. Dins del bosc es va trobar aquell conill buscabaralles i abans que digués res, el va deixar passar. Més enllà va veure la guineu amb els seus cadells juganers i molt educadament els va saludar sense entretenir-se gens ni mica. En passar pel rierol, va aixecar l'ou perquè no se li mullés. Tampoc va fer gens de cas a l'esquirol, que li demanava llepar l'ou. I quan la garsa del prat li va fer propostes per canviar l'ou per monedes, el setè conill li va contestar: «Ho sento, no puc parar, he de seguir». Finalment va arribar al jardí de la casa. La porta era ben tancada, però el conill va fer un salt, ni massa gran ni massa petit, i va deixar l'ou al niu que havien preparat els nens. «Ara sí!», van dir la mare i el pare. «Aquest fill nostre, el més petit de tots, és el veritable conill de Pasqua». I vosaltres, ja teniu el vostre ou de Pasqua? Doncs, conte contat. Avui, per la xemeneia, s'ha escapat.